Ens trobem aquí per presentar el que serà, sense cap mena de dubte, una peça fonamental per donar vida a aquest planeta. Ens trobem un acte més d'aquesta compta enrere que ens porta cap al juliol de 2013, on la nostra ciutat tornarà a ser la capital mundial de la natació. L'elecció de la mascota, que avui presentarem, neix de la convocatòria d'un concurs obert i popular on s'han rebut, jo crec que més de 1.000 idees per escollir aquesta mascota. La primera mascota surge con el Mundial de Fútbol en Londres y a partir de ahí se genera una dinámica que se ha ido consolidando en el tiempo y la mascota refleja muchas cosas. Normalmente es un mensaje de optimismo, normalmente es un mensaje de vincular lo que significa la actividad deportiva con una ciudad, con unos valores. Se pretende que sea un gancho y fundamentalmente se pretende que refleje lo que ese evento significa para la ciudadanía. Com podeu veure, hem rebut moltíssimes mascotes al llarg del concurs. Algunes provenen des de l'altra punta del planeta, moltes altres des de Barcelona mateix, però per sobre de tot, el més destacable ha estat l'altíssim nivell d'aquestes propostes, d'aquestes simpàtiques criatures, on tots i cada un dels participants han demostrat una capacitat d'enginy i d'imaginació fora del comú. Ha estat molt complicat, però al final tenim una mascota guanyadora. Amb tots vostès, en Xop, la mascota dels Campionats del Món de Barcelona 2013. I res d'això hagués estat possible sense el seu pare, l'Albert Mir, el creador de la mascota. Com et vas assabentar de l'existència del concurs i que Barcelona 2013 buscava mascota? M'ho van passar per internet, per una xarxa social. Un contacte em va passar i m'ha dit si m'interessava, si volia participar i vaig començar a fer alguna cosa. En principi volia una cosa que fos molt aquàtica i també molt de Barcelona. I clar, més aquàtica que una gota no... I de Barcelona estava buscant algun element que fos molt característic i gaudir el modernisme era el que més. Aquests Campionats del Món 2013, Barcelona 2013, són un repte per als nens i nenes del nostre país. Ells representen el futur del planeta Aigua. En Xop els acompanyarà durant la seva aventura d'aprendre a nedar durant l'any 2013. La mascota també és un element per arribar als nens. Per què? Perquè ens interessa molt que els nens no només els agradi la mascota, sinó que també vegin l'important que té, entre altres coses, la natació. El nostre dissenyador, l'Albert, ell mateix és un exemple jove, mediterrani, fresc, il·lusionat. Una mica el que ha transmès, el veieu? Aquesta és la imatge que jo crec que també ha sabut posar en aquesta mascota. Però que alhora recull, jo crec, també la tradició d'en Gaudí, que és important, però d'una manera moderna, que és el que nosaltres volíem.